Hola, soc l'Emília Sant Nicolàs, visc al Biusaure, concretament a Sant Quirze de Besora, i fa 10 anys que em dedico professionalment a fer espelmes amb cera d'abella. Abans era un passatemps per mi fer espelmes, però l'entorn on visc em va facilitar molt el poder treballar amb materials que provinguessin de la terra. Avui farem espelmes de cera d'abella utilitzant com a motllo les canyes. És una manera que tenien a pagès de fer-ho abans. Totes les cases de pagès tenien canyes, per tant, era com molt senzill. Bé, per poder fer l'espelma, el que necessitem serà tenir cera, tenir tela mosquitera o bé un drap de cotó, també serveix, un recipient que vagi al rebuig per reaprofitar-lo. Necessitarem un pot per poder fer el bany Maria i una llauna, per exemple, d'aquestes que utilitzem i que després es llencen, perquè no es pot tornar a reutilitzar això, és una cosa que finalment anirà al rebuig. Després necessitem agulles, els pals aquests típics de les broquetes o qualsevol pal que ens vagi bé per remenar, una mica de paper d'alumini que podem reutilitzar des de les xocolatines, per exemple, necessitem plastilina, necessitarem pel ble, important ha de ser fil de cotó. L'ideal és que sigui fil de cotó trenat, però com que de vegades costa de trobar-ne, pot servir també el fil de cotó dels embotits. Necessitarem canyes. És important que demaneu permís per collir les canyes, perquè el pagès pot estar-hi d'acord o no. Necessitem tisores, un punxó, una agulla gruixuda que ens faci servir de punxó. Necessitarem paper de diari, draps vells, o paper de cuina. I amb això ja tindríem tot el material que necessitem. El primer que farem, el primer pas, serà netejar i preparar la cera per netejar-la i perquè ens quedi bé per poder fer després l'espelma. Aleshores, els apicultors normalment ens poden vendre la cera així, a trossos, solidificada, i ells ja han fet una primera neteja, però tot i així sempre hi ha residus a la part inferior, o restes de mel fins i tot. I el primer que hem de fer és posar-la al bany Maria perquè es vagi fonent i després colar-la. Hem de vigilar que l'aigua no entri dins i sobretot que no s'escalfi tant la cera com perquè arribi a bullir, perquè no deixa de ser un greix i es podria inflamar. Per tant, hem de vigilar sempre que es vagi fonent però que no es passi de massa temperatura. Traiem el pot i fem servir el paper de diari com a suport per no cremar-nos i amb un drap netegem al voltant del pot per eliminar totes les gotes que hi ha de vapor d'aigua que ens estalviarà cremar-nos. I el que fem és agafar tela de mosquitera, podria ser un drap de cotó, dobleguem i fem com una mena d'embut i agafem el pot i llavors comencem a tirar la cera. I anirem veient com els residus es van quedant una mica més al fons. I just quan comencem a veure que comença a caure brutícia, parem d'abocar. Per poder utilitzar una altra vegada el pot, aboquem tots els residus en aquest recipient que hem comentat que finalment es llançarà. I el pot el podem netejar. Amb el paper de cuina passem, ja recollim tota la brutícia i ens queda el pot net per poder-lo tornar a fer servir més endavant. Un cop tenim ja la cera colada, ja la podem tornar a posar altre cop al bany Maria, vigilem sobretot el que hem comentat de que no bulli i després ja comencem a preparar el que seria el motllo que necessitem per fer l'espelma. Sempre que volem fer una espelma massissa ens cal un motllo, ens cal un recipient per poder-li donar forma. La canya es talla pel nus i en el nus li fem el forat per poder passar el ble. També està bé si tenim algun estri que serveixi per netejar-la una mica per dins i ja està. El següent pas seria preparar el ble. Per encerar-ho el podem posar així a dins de la cera fosa, el traiem, tibem una mica perquè quedi rígid i de passades refreda la cera. Per muntar la canya, agafem la canya, pel forat hi passem el ble, deixem una miqueta de ble aquí dalt i aquí en el forat hi posem un trosset petit de paper d'alumini que serveix de tap i un tros de plastilina que també serveix de tap, tallem el sobrant i passem l'agulla. L'agulla l'hem de passar el més centrat possible. Ens serveix per mantenir
el ble rígid i també perquè quedi ben centrat. Un cop tenim això, la doble funció que comentava de la plastilina és que ens serveix per subjectar-la i deixar-la recta perquè quan tinguem la cera al punt ja abocar-la. I llavors, quan la cera no està ni molt freda ni molt calenta, ja es pot abocar. Aboquem la cera i omplim fins a dalt de tot. Hem de fer-ho poquet a poquet perquè no se'ns vesi massa. Un cop les tenim plenes, ja és qüestió de deixar-ho refredar. Esperar ben bé, per anar bé, abans de desmullar-les hem de passar unes 4 hores, així. Notarem també per la canya que notem que ja està freda. Llavors agafem i traiem la plastilina, traiem el paper d'alumini que hi havia enganxat també, traiem l'agulla, tibem una miqueta d'aquí sota i estirem i surt l'espelma. Per acabar-la, agafem la part de baix, tallem arran, i de la part de dalt deixem un trosset de ble, que és on es podrà encendre. Bé, doncs ja tenim les candeles fetes. Veureu que fa una rugositat, i la rugositat que fa és el dibuix a l'interior de la canya. I ja la podrem encendre. Bé, doncs espero que us animeu a provar-ho i que en gaudiu molt. Ja veureu com la llum que desprèn les espelmes de cera d'abella és ben especial. Doncs gràcies.